Senyor Mas, tothom l'estima molt. Faig més per menys. Sí. Perquè es van baixant el sou cada dia. Sí. Però què farem? Com que no sé fer d'altra cosa. Tinc un company que ha muntat una pizzeria, però de moment no m'atreveixo a muntar una pizzeria. Clar, això de fer de metge ja comença a ser una mica just. Però bueno, aquest país prefereix d'altres coses que tenir metges. Metges són els grans sacrificis. Tinc un company a Puigcerdà que havia fet pràctiques amb vostè fa molts anys, el doctor Subirats. I em va dir que l'havia fet d'ajudant alguna vegada. I diu que vostè no parava de treballar. Sí, he treballat molt, sí. Diu que a l'hora de dinar alguna vegada anaven a fer un cafè i diu, va, torna-m'hi. No, he treballat molt, he tingut molta sort. Però perquè ho ha fet molt bé i en sabia molt. He tingut molta sort. Home, és de la poca gent que he pogut veure un hospital amb el seu nom. Sí. Això passa poc. Però en canvi no puc fer res per deixar, per aliviar-la. Jo penso que fa tot el que pot i més. Però tant de bo tothom tingués el nivell de compromís que té vostè. Tant de bo. És una pena que no hagi pogut anar a presidir el Senat unes hores. No, perquè vostè hagués presidit la mesa d'edat. Clar. Jo quan vaig sentir que no hi aniria, dic no, hi ha d'anar almenys un dia. Presidir la mesa d'edat, perquè vostè seria, sens dubte, el més gran, i dir, venim a dius que marxem. Adéu. Pensar per-ho és això, és anar-me'n i que la cosa no estigui a Catalunya, no estigui on hauria d'estar. Jo penso que ens n'anirem, no vostè, sinó tots els que estem aquí i els més joves sense veure-ho. Som un país... Vull dir no, perquè ara el món s'ha disposat. No, el problema no és el món, el problema som els catalans. El problema no és el món, no és Europa, no són els espanyols, el problema som els catalans, que no fem el que hem de fer. És veritat. És curiós, això, Bueno, som un país amb regressió demogràfica, amb regressió intel·lectual, amb regressió econòmica. Bueno, això al llarg de la història ha passat amb moltes civilitzacions. Però tenim coses bones. Sí, clar, algunes sí, però, sí, però com a col·lectiu som incapaços de, sí, de tirar endavant. Tenim gent brillant, tenim algun científic brillant, algun empresari brillant, algun estudiant brillant, però com a col·lectiu som incapaços de liderar. I ens deixem arrossegar per la situació actual. No hi ha cap país del món que toleri que li prenguin els seus recursos com ens passa a nosaltres i no diem res. Sí que diem. Però ho diem quatre, no? No. A l'hora d'anar a votar, el PP, sense despentinars, quants diputats ha fet ara? 12, 14, no sé quants n'ha fet. No, 11. 11? 11, perquè el seu sostre era 12. Els independentistes, que hem intentat aquesta vegada sumar en lloc de restar, 3 diputats i ben just. Ara fa 15 dies. Hi ha molta gent de Convergència que són independentistes. Sí, però hi ha molts catòlics que pequen cada dia. Sí. I llavors què farem? Deuen ser molt pecadors aquests independentistes que voten a Convergència. Estan en pecat mortal permanent. Perquè haurien de canviar, haurien de... o d'exigir al seu partit que faci el que ha de fer, o ells canviar de partit. El que no val és dir, jo sóc independentista i voto el Duran. No és massa coherent, no? Des del meu punt de vista. Aquesta vegada tenien la possibilitat de votar BB, Bosch Brogi. No, jo no. Sí, vostè sí. Ja sóc, estic passat, ja. No, vostè és un emblema, un símbol. Bueno, símbol. A mi em feia il·lusió, quan vaig identificar, que es podria fer la unió del
independentistes. Avui ja vam unir una mica. Perquè la cosa aquí està claríssima. Si no és independent, Catalunya se'n va a fer punyetes, eh? Sí, sí. Sí, però hi ha gent que encara no ho veu, hi ha gent que prioritza d'altres coses, i el fonamental és que si Catalunya no disposa de tots els seus recursos, econòmics, personals, doncs no ens en sortirem. Hi ha països independents que no se'n surten, doncs els que són tractats com una colònia encara menys, diguem-ne. Perquè els problemes s'han de resoldre localment. No, no, a més, sí. Com més global, com més globalitzat està el món, més es necessita tenir un estat propi. Això mateix, més fragmentat ha de ser. Sí, sí, és evident. El que passa que al món tothom fa els deures. O sigui, els lituans van fer els deures, els ucraïnesos van fer els deures, els únics que no fan els deures som els catalans. O sigui, ara no hi hauria al món, ningú ens impediria ser lliures, ningú. Perquè no hi ha l'imperi soviètic i l'imperi americà, diguem-ne, fent guerra freda. Només els espanyols. Sí, però els espanyols tampoc podrien fer res. Si els catalans decidim, què volen fer els espanyols? Protestar. A l'Europa democràtica no poden fer res. Ara ja no es poden enviar els tàntics. Però ara ja no val això, no. L'exèrcit el tenen distret allà a l'Afganistan i a l'Iraq i tots aquests llocs, i no. Europa no es permetria un cop d'estat o una guerra interna aquí. El problema que tenim és que no hi ha la majoria suficient de catalans que tinguin clar això. Bueno, sí, tots aquests que de la manifestació, ho veig així, si en canvi... Però van votar Convergència, la majoria. Sí. Bueno, volen, ara volen el pacte fiscal. Sí, sí, sí. El pacte fiscal. I dius, sí, sí, però... Pacte fiscal i els altres diuen que no. Però clar, els altres volen... El dia que els catalans ens quedem els nostres recursos, ja no ens voldran. Ah, no. O sigui, és més fàcil la independència que el pacte fiscal. Sí. Perquè nosaltres ens volen perquè paguem, no perquè ens els caiguem bé. No, no, això, que si no paguem no ens hi volen. Sí. Cossesos el dia que vulguin tindran un estat. Sí, perquè... Els flamencs el dia que vulguin tindran un estat. Sí. Però clar, nosaltres no el tindrem, no per culpa dels espanyols, perquè nosaltres no farem el que hem de fer. Per sí. Però nosaltres som la seva última colònia. Això mateix. Quan se'ls va perdre, doncs, Cuba, Filipines, i ara queda Catalunya. Queda Catalunya. I per això van exprimint. I tot arreu ha sigut molt això. Però després, al acabar la guerra, tots van anar a Madrid a fer-lo. Menys jo. Perquè no m'anava bé a Madrid. Però vaig conèixer amb una noia que venia aquí, mig exiliada, que tenia una germana al Ministeri d'Educació. I aquesta em va dir, home, si tens el títol d'aquí, doncs t'han de reconèixer, i efectivament em van a reconèixer. I és l'únic. He tingut una sèrie de sorts, jo, de casualitats, que m'han anat molt bé. Sí. Després dels internacionals que van venir aquí, em va anar molt bé, també. Vaig conèixer gent molt important. Sí. Que després, quan vam fer la societat contra la guerra nuclear, també m'hi van fer anar. I vaig participar a la sessió inaugural a Cambridge. Sí. Però això també va ser una casualitat, perquè vaig conèixer aquells. Sí. Sí, la vida és... La vida són... La vida tot són casualitats. Bueno, casualitats són... També és ser-hi, no? Cada vida és un... Isn't it so?
estava escrit.